Nostre compte d'Instagram i a més com a... ha penjat les botes i que ha estat un autèntic mal de cap. Ja coneix el torneig. Juliol, Vilassar de Mar, Vilafranca i l'Hospitalet que tancarà el grup 4. I Lleida Esportiu. I el grup 3, dimecres 31, territori, convidem a pujar a l'escenari el senyor Pere Vilà. La Unió Esportiva Sant Andreu. Per tant, el Sant Andreu que queda enquadrat, per tant, reeditarem la final de l'any passat. Júpiter Martinenc es trobarà aquesta vegada en les semifinals del dissabte. Un projecte que també treballem amb la Federació Catalana de Futbol.